Què coi fan els artistes? Amaran Fernández i Àlex Espunya. Hola a tots i a totes, benvinguts i benvingudes al 6è episodi de Què coi fan els artistes, un podcast que neix amb la intenció de donar visibilitat a les propostes artístiques liderades per persones de la Garrotxa i a la vegada reflexionar en quin estat es troba el nostre panorama cultural actual. Jo sóc l'Àlex Espunya I jo sóc l'Aran Fernández. i juntament amb l'Anaïs i l'Omar, que estan allà darrere el control, doncs us donem la benvinguda a un nou podcast de Què coi fan els artistes a la sala polivalent del Núria Social d'Olot. Hola, benvinguts, benvingudes. Bona tarda. Bona tarda. Què tal? Com esteu? Avui, en aquest 6è episodi de Què coi fan els artistes, parlarem sobre dansa, i no sobre qualsevol dansa, sinó aquella que beu de la tradició però es projecta cap al futur. Avui tenim amb nosaltres a 3 persones que respiren marboleny per tots els poros, que han ballat, han creat, han gestionat i fins i tot han viatjat pel món gràcies a una entitat que té molt més que un esbart. És una comunitat. Per qui no les conegui, la Laura Gelis és una veterana de la Marboleny que va entrar amb només 10 anys a canvi d'una tovallola dels 101 dàlmates. Ala, això no ho sabia. Sota que fas els guions, tu, eh? Sí, si ho heu sentit, bé. La seva mare li va fer xantatge emocional perquè ho provés i per sort li va encantar. I des de llavors ha format part dels espectacles com Aigua, el Comte Arnau o La difícil senzillesa i ha girat per mig món i coordina des de fa uns quants anys les nits de dansa i resulta que està casada amb algú que també ens acompanya avui. Doncs avui aquesta persona que ens acompanya és en Marçal Lleixà. Ho he dit bé? Lleixà. Lleixà, sí, Lleixà. Sí. Lleixà, sense accent? No, amb accent. Ah, Lleixà. Músic de cap a peus, que va començar amb el piano, però li fot una mica tot. El baix, la guitarra, la bateria, Sí. I fins i tot també canta, no? Amb algun col·lectiu que es diuen Canabàs Criu. Va, fa molts anys. Fa molts anys, d'això, ja ha caducat. També ha tocat rumba, ha tocat reggae, ha tocat rock, ha tocat flamenc, o sigui, ets una persona bastant eclèctica i ara mateix forma part del projecte Marboleny Beta, també, que en parlarem més endavant. De petit ja havia ballat a l'Esbart, però va ser la Laura qui li va tornar a obrir la porta i avui també és una de les persones que està coordinant doncs, les nits de dansa. I llavors finalment la Judit Corcoy, que us podem dir? Balladora de la Marboleny des de fa 30 anys, monitora del cos de dansa, membre de la Junta i també part de direcció artística i gestora cultural de l'entitat, és a dir, de dansa. Sí, una mena de multitasker de la dansa i cultura popular. Per tant, ara sí, després de llegir-me mig guió, benvinguts al nostre humil podcast. Merci. Com esteu, Laura, Marçal, Judit, com esteu? Bé. Bé? Bé, sí. Bé. No patiu, que ja veureu que això... Això començarà a agafar una mica de fluimiento, que diem aquí. Hem fet moltes coses, però podcast crec que cap dels 3 n'hem fet cap, Per tant... Sí. Doncs mira, sempre hi ha una primera vegada per tot. I mira, per anar escalfant motors, si us sembla, començarem amb una mica de tertúlia entre les 3 abans d'entrar a temes més concrets sobre la vostra proposta, que és la Marboleny, les danses, I res, això es diu la tertúlia absurda. No us agafeu res de tot això que passarà mateix com a personal, d'acord? Això és la tertúlia absurda. No? Sí? Sí? Primera pregunta. Si la dansa tradicional fos un animal, quin seria? I per què? La catalana. La dansa tradicional. Què pot ser? Un cavall, potser, a mi em ve al cap. I per què? Pels moviments de les potes, que la dansa tradicional és molt important, tot el moviment de peus, i llavors, aquest creuament i aquesta coordinació, ells tenen 4, nosaltres només 2, però sí que hem de coordinar... Les 4. Sí, però extremitats. Però sí que alhora és cert que la dansa catalana es coordina molt, el peu i els braços, i quan els peus estan fent un moviment, els braços acompanyen. I llavors, m'ha recordat aquest trotar... Això, no sé. M'agrada. Sí, bona. D'acord, però poder ficaria un gos d'atura perquè és més català. Vale. Pàtria davant de tots. Marçal, et sembla bé o...? Sí, em sembla bé, és que no sé què dir. D'acord, segona pregunta absurda. Un nen us demana si la Marboleny és una secta
quina és la vostra resposta improvisada per convèncer-lo de que no és? O de que sí, com És vulgueu. una secta. No. Moltes vegades ens ho diuen i la resposta moltes vegades és sí, però pots venir. És una secta oberta, portes obertes. Molt oberta, sí, sí. Vale, següent pregunta. Si us haguéssiu de tatuar una frase que hagueu sentit massa cops dintre la vostra entitat, quina seria? No és massa cops, és un referent de l'últim any. Em tatuaria soc una persona funcional i, com era? Perfectament engraçada i funcional. Perfectament engraçada i funcional. A què respon això? Quan vam fer l'estrena a Les Dansa, l'endemà estàvem molt contents i un company, des d'aquí un saludo, en Julià Pastoret, l'endemà va dir clar que ho fem bé, som persones perfectament engraçades i funcionals. Amb quadre perquè ve d'un pagès, no? Llavors, sí. Com un tractor també és una cosa engraçada i funcional, i llavors la metàfora funciona. No sé si en teniu algun altre, vosaltres? No. Si us haguéssiu de posar un nom de sèrie de Netflix a la vostra etapa a la Marboleny, quin seria? Seria Netflix. Jo Netflix no ho sé, però com a pel·lícula la història interminable. Perquè és com... Cada any sembla que s'hagi d'acabar i sempre hi ha... I sembla que dius, no, ja he acabat la meva etapa com a això, però sempre hi ha alguna altra funció, alguna altra cosa que, clac, t'enganxes i ja hi tornes a ser. Algú més? Si no, em sembla una resposta molt bona. Sí, molt vàlida. Llavors, si haguéssiu de dir un número, quantes parelles creieu que han sortit de les seccions joves de la Marbo? Perquè això és una mena de Tinder encobert, no? Número? No ho sé, però una forquilla. Moltes no, moltíssimes. En veritat, seria qui no s'ha enrotllat amb qui. Ai. Això seria la Esteu en una resposta. etapa d'inscripcions obertes? Escolteu, algun any per les dansa, us ha colat algun grup que més que ballar tradicionalment tenia ganes de viatjar? Sí. Sí? Es pot dir origen i... Bueno, hi ha més i menys qualitat. Això sí que passa sovint. Sí, ara potser fa uns anys que no ens passa tant, però fa uns anys, per exemple, grups que venien d'Àfrica o de Sud-amèrica, poder en venien 25, però en tornaven 10. Oi! Ostres. Llavors, crec que té a veure com una plataforma, de fet, bueno, jo ho sé de primera mà, perquè la meva cosina, de fet, com dèiem abans, és un espai molt d'intercanvi i va fer un petit intercanvi amb un noi colombià. De fluids, en aquest cas, sí, d'acord? Sí, de coneixements vale. i de fet aquest noi colombià va venir i no va tornar. Carai. Es va quedar aquí, llavors era això com una oportunitat que tenia gent, es quedaven aquí, llavors no tenien papers, però bueno, ja es quedaven aquí, era com una oportunitat de venir a Europa, com una porta oberta per venir a Europa. Esclar. De fet, fa un parell o 3 d'anys es va perdre un senyor de Burundi i no l'hem vist mai més, també. Però aquest va ser sol. I últimament ja no passa. No, o sigui, fa uns anys passava més. Que fort. Heavy. No ho sabíem. No surt a la comarca, No això, ens esperàvem, això. No ho expliquen, Bé, després d'aquesta petita tertúlia absurda, que no sé si heu vist que era una mica un atac enmascarat cap a la vostra entitat i les vostres persones, espereu que no us molestis, per trencar el gel una miqueta aquí a l'escenari del Núria, passarem a fer un test ràpid, d'aquests que són una mica de respondre ràpid. Llavors anirem fent una pregunta a cadascun de vosaltres i serà aquest rotllo de no podeu respondre argumentant molt, sinó és pim-pam, pim-pam. Anirem llançant una jo i una l'Aran i si voleu anem fent per ordre i anem saltant, d'acord? Començarem per en Marçal, que és el que ha parlat menys fins ara. Marçal, un esbart que t'hagi flipat últimament, que hagis vist? No t'ho sabria dir, la veritat. No consumeixo molt esbarts, la veritat. Algun que hagi vingut a les danses de dir, hòstia, per exemple...
A veure, de Cavaller Simbé sí, però ara no et sabria dir el nom tampoc. Nacionalitat? Però en plan internacional? Sí, Sí. qualsevol. Ha dit resposta ràpida, Ja. És que no sé de quin país eren. Unes noies que ballaven amb molts de gerros al cap. Vale. Ballaven amb un tòtem de gerros al cap i la que més en sabia era impressionant. Vull dir, em portava com 6 o 7 gerros aquí posats, Mola. per dir-ho d'alguna manera. No sé, a tota la gent que ve de la zona polinèsia també és bastant espectacular, també. Super. Em serveix, resposta ràpida. Sí, perdó. Ja està. Vale. Una coreografia que sempre us ha fet mandra ballar. Ball de cintes a les preses. Oh, quina faltada de respecte! Respecte a la penya de les preses, Som de les preses, Som de les preses. Sí. La marbolenya de les preses. Sí, ho sabem, ho sabem. Amb molt de carinyo, però... Ja, S'ha de canviar, Era tomar pel mandra, cul. o sigui, no és que no agradi, és mandra. està perfecte. Ens encanta la resposta. T'has mullat. L'espectacle al qual heu assistit que us hagi agradat més l'últim any? L'últim any. De dansa tradicional. L'últim any de dansa tradicional, l'últim any, uf. Mira, tiraré una mica enrere, puc? Sí. Perquè ara mateix no sabria dir-te, però com es deia aquell que va venir a les danses de la Núria Ostencilles? Això. Representava una fàbrica. Sí, tèxtil. I molt bonic. Totes les coses que passaven en una fàbrica tèxtil, amb una música molt bonica i era molt bonic. Que guai. I era de diverses esbars, això. Sí. Vale, llavors, un bolo que preferiríeu oblidar. Un bolo que preferiríem oblidar. Jo personalment em vaig fer no sé si eren les festes de Sants, crec, que tot ens rampava. Hòstia, això és molt perillós, Tot ens rampava. Molt perillós. I era per agafar i dir plego. I t'acostaves al micro i... La toma de terra no la treballaven, No, va ser dels pitjors bolos que he fet a la meva vida. Ara, des de que som Marbolany Beta, poder el bolo que ens ha estat més complicat va ser l'any passat a la Fira de Bruixeria, que hi havia molta gent. Jo hi era. Va ser molt dur, el so anava molt malament, els nens ens agafaven les coses, ho vam passar molt malament. Tenies ganes d'explicar-ho, Tenies ganes de dir-ho, que quedis reflectit. Actuar a un mega escenari o actuar arran de terra? La Judy, crec. Sí. Tic-tac, tic-tac. Tic-tac. Podem un mega escenari Vale. per l'adrenalina. O sigui, estem molt acostumats a ballar arran de terra i és molt xulo tenir el públic a prop. De fet, l'espectacle que fem ens agrada perquè tenim el públic a sobre, al nostre voltant, però és que ara, recordant endarrere, quan hem ballat a grans escenaris, l'adrenalina que sents en aquell moment i tot l'equipament és un subidon guai. Super. Vale, una persona o col·lectiu que sigui molt referent dintre el vostre món de dansa. Ara mateix com a Marbolany Beta, per exemple, ara mira, parlarem de música, per exemple. Ens va servir molt per inspirar-nos per arrencar projectes. Artistes que s'han dedicat a fusionar una mica la música tradicional amb coses més modernes, i podríem estar parlant d'un Rodrigo Cuevas, unes Tanchungueiras, que són gent d'altres comunitats espanyoles que han començat a treballar molt en aquest sentit i ens va servir molt de font d'inspiració, per això parlo d'ells. Marçal, prefereixes tocar o ballar? Tocar. 100%. El meu lloc està sobre l'escenari, no baix. Però bueno, m'agrada molt ballar. Crec que em defenso prou bé. Vale, organitzar la dansa o viure'l des de fora? Organitzar. O sigui, jo almenys fa anys que no puc disfrutar com a espectadora, però és que organitzar, sí. Ballar a la Garrotxa o ballar a l'estranger?
Ara vaig a tirar-nos una mica de pedretes a l'esquena. Nosaltres com a catalans i garrotxins a fora se'ns valora molt més. Inclús quan anem a ballar a l'Estartit, per exemple, que està tot ple de guiris i uns aplaudiments i unes valoracions molt positives, i en canvi nosaltres fent repertori ens venen a veure avis i és molt difícil. Llavors, clar, és molt més còmode ballar aquí i sempre i quan vingui gent que... Bueno, depèn, a vegades hi ha actuacions que no, però a nivell de valoració a l'estranger és més valorat. Molt interessant. Vale, ai bé, jo. Algun artista o espectacle de la Garrotxa que no ens puguem perdre ara mateix? Tampoc estic molt posat ara mateix, però això és lava. Oh. Això és lava, grandíssims. Grandíssim, shout out. Sí, se fan superbé. N'hem Fan parlat molt bé. Un nombre de programa i bueno, un rap de muntanya, no?, que diuen ells. Està molt ben fet. Bé, després d'aquesta test molest, no?, que hem fet així de forma bastant picadeta, Sí. al màxim que hem pogut, passarem a parlar una mica de l'entrevista amb vosaltres, no?, que diguéssim que porteu com molts anys vinculats a l'entitat de la Marboleny, i m'agradaria que m'intentéssiu explicar per algú que no coneix l'entitat i que no n'ha sentit a parlar mai, què és la Marboleny? Com ho explicaríeu? Vale. A veure, la Marboleny és, en essència, un grup de gent que ens agrada ballar. O sigui, això és com una explicació així rasa. O sigui, jo crec que el punt que ens uneix a tots és que ens agrada ballar, passar-ho bé ballant. Llavors, a partir d'aquí, doncs, lògicament tenim des de nens des de 3-4 anys fins a grup de gent adulta, i llavors dintre d'aquest rang doncs, hi ha diferents propostes i diferents nivells d'implicació. Però sí que la Marboleny també, més enllà de ser un grup de dansa, crec que és d'uns anys cap aquí ens hem també convertit com una entitat social, que el nostre objectiu és, a través de la dansa, poder incidir amb la societat, sobretot de la comarca, perquè és una mica el radi que podem abarcar, però fent projectes des de, per exemple, anem a les escoles de tota la Garrotxa a ensenyar dansa tradicional amb els alumnes, estem en col·laboració amb Càritas, també fent tallers de danses, amb residències de gent gran, Sant Jordis, bueno, o sigui, més enllà d'un grup de dansa, fem moltes activitats que puguin repercutir amb la societat. Genialíssim, eh? Vull dir, és que vull dir, això mola, que també hi hagi entitats que també busquin, no, també com anar una mica més enllà del propi valor del Interès que sé, personal, sí, exacte, sí. el propi interès personal, no? Que sigui, pues, nosaltres ens encanta ballar, però també ho volem portar i ajudar els altres, no? Que això és una cosa que personalment amb la música és el que més mola fer, saps? Sempre. Llavors, sortint d'aquí, per situar una mica la magnitud que és el vostre projecte, per qui no conegui l'entitat, quanta gent forma part actualment de la Marboleny i com us ho feu per organitzar tot aquest ecosistema tan viu? Actualment, de dansaires que puguem dir, o socis dansaires en actius, vam ser uns 110, 115, més o menys, el que us deia, des de les seccions més petits que tenen des dels 3-4 anys fins a gent de 60, 70, vull dir, i ens organitzem per això, per seccions, més o menys. Fem, doncs, ja les seccions infantils, que són de 4 a 8, de 8 a 12, de 12 a 17, de 17 a 20, vull dir, es va una mica per franges d'edat, també per treballar aspectes diferents. I no hi ha un punt en què ja és veteranos. Sí, no? sí. És aquí. Hi ha el grup de garrotins, Vale. que és això, gent ja adulta, que ve una hora a la setmana a ballar de manera desenfadada i a passar-ho bé. I això, cada grup també s'adapta una mica a les característiques. Per exemple, el grup de garrotins doncs, no està tan dirigit a uns assajos per marcar unes danses amb un repertori, sinó que és ensenyar a ballar
per passar-ho bé. I llavors, per exemple, de la secció que nosaltres formem part, que és Marboleny Beta, doncs és una secció que va sorgir una mica més d'una inquietud de un cop ja hem acabat aquesta etapa de seccions, què més? I llavors doncs, aquí vam formar fa això uns 4 o 5 anys la secció de Marboleny Beta com gent que ja portàvem molts anys ballant i tenim una inquietud per anar més enllà. Super. Clar, perquè vosaltres esteu dintre la Marboleny però teniu perfils molt diferents. Em podeu dir una miqueta què us vincula cada una de vosaltres a la Marboleny ara mateix? Bueno, jo soc balladora de la secció Marboleny Beta i també estic a la Junta i ja està. És suficient, I estic a l'Es Dansa també. Jo, bueno, com has comentat una mica, també soc balladora de Marboleny Beta, a més soc monitora d'una de les seccions, que és cos de dansa, estic a la Junta, a la comissió de direcció artística i a la de projectes socials i a més hi treballo. Falten càrrecs, aquí? Falta un càrrec més, Sí. Estàs estudiant? Sí. Sembles d'aquells polítics que deixen la política i llavors passen a les puertes correderes, que mires el seu currículum i només hi ha que farmacèutiques i només hi ha que energètiques, és una mica... Molt càrrec, molt bé. Marçal? Molt bé, bueno, jo estic fent de baixista amb el projecte de Marboleny Beta i poco más, bueno, estic ajudant a la Laura, que ja és una mega veterana de la coordinació de l'escenari de nits des dansa. Super. Molt bé. Llavors, amb tants anys dintre l'entitat, com es transformen totes les relacions humanes que teniu, no? Com es cuida aquest equip humà? No? O sigui, va més enllà del propi dia a l'escenari? Quedeu amb la gent? Ui, no, això és una secta, ho heu dit abans. És una passada perquè tens amics de totes les edats, perquè t'has fet amb tothom. Llavors, clar, jo, per exemple, ell és més gran que jo, i gent molt més gran, l'expresident, també som amics, els nanos que ara tenen 17 i 6 anys que ens venen a donar cops de mans a l'Es Dansa i també acabarem sent amics, perquè al final tots som super diferents, perquè tots venim de mons diferents, ens dediquem a coses diferents, però és que al final tots hem mamat una mica de la mateixa font i a part, vulguis o no, fer aquestes activitats, sobretot quan ets adolescent, has viatjat pel món, has fet molta pinya, tots hem viscut més o menys el mateix i tens uns tarannars que són molt similars i llavors te vens molt bé amb aquestes persones, tinguin l'edat que tinguin. Hi ha el propòsit comú de la dansa, no? Suposo també que és com, bueno, el que ens uneix aquí és que ens mola ballar i a partir d'aquí doncs es vehicula tot l'altre, no? Correcte. Escolteu, parlant de ballar, a vegades la dansa tradicional es veu com algo folclòric o com algo que està desfasat. Creieu que encara cal justificar que és una forma d'art que està ben viva i és ben contemporània? La difícil per tu. Ja. A veure, jo des de no he vingut en aquest món, perquè tampoc és la formació que tingui, bueno, el que sí que crec és que no s'ha evolucionat des de... Crec que hi ha un referent que és molt bèstia, que és Cubeles, i crec que a partir de cert punt no s'han continuat creant. Sí que s'han creat espectacles nous, però no sé fins a quin punt avança o és un barreig de lo mateix que ja hi havia. Llavors, bueno, potser sí queda una mica enrere en aquest aspecte. Però bueno, per això hi ha persones com nosaltres que estem fent el projecte que estem fent, és la intenció de fer evolucionar una mica, no? Perquè per molt que tradicional sigui com un estil que és marcat i que està... no té per què estar anclat en el passat, per dir d'alguna manera. M'agrada. Al final nosaltres a l'entitat el que es treballa és la dansa tradicional i és lo important perquè al final un país ha de tenir tradició i s'ha de mantenir i s'ha de recordar i tothom ha de saber
aquesta cultura. Però sí que és veritat això que diu, en plan, nosaltres vam tenir com una mica la inquietud de dir, ostres, necessitem també públic jove que ens vingui a veure, perquè al final sí que ens venen a veure amics nostres i algú que passa per allà que també li agrada i sí, també està bé, però clar, també volíem anar una mica més enllà i poder estirar gent jove que la manera d'estirar-los que fos fer una mica d'innovació, partint amb molt de respecte, sempre, de la tradició. De fet, ara és el que esteu comentant, no? O sigui, està naixent, o ja porta un any i poc, potser Margoleny Beta sobre la taula, ara em corregireu si no és així, no? I les seves primeres obres com Voluxa. Llavors, ja ens estava explicant una mica com ha nascut aquesta idea, però quins objectius persegueix, a part d'això d'intentar acostar el que és la dansa tradicional a un públic majoritari? Què més preteneu com a Margoleny Beta? L'objectiu dels objectius és aquest que ja hem dit, i després també a nivell musical també és això el que us hem dit abans una mica, que hi havia uns referents musicals a Galícia, Andalusia, que estaven fent una música tradicional però adaptada als nous temps, coses modernes com afegint traps, afegint música electrònica en una música que neix d'arrel tradicional, i aquí no hi havia massa cosa, i llavors també va ser una idea que ens va venir de dir amb els músics, perquè aquest projecte que fem el fem conjuntament, músics i balladors, tot, absolutament tot, es crea l'espectacle, es crea la música alhora, i també buscar doncs músiques que poguessin ocupar una mica aquest espai d'alguna manera i casar-les també amb la dansa. Que compteu amb músics molt de categoria com en Panchito, com en Coldo i Sol 3, no? Sí. Entenc que tota la música està composada per vosaltres també. Sí, i és el que diu, que s'ha fet tot en paral·lel. No és allò que dius, no, jo porto una cançó i ara es va fent tot una mica allà sobre la marxa ostres, ara estan fent aquest pas. Mira, doncs, quan agafen aquest pas podem posar un contrapàs de no sé què, o les idees van així. Al final també dèiem en plan que els músics deixen de ser una mica músics i els ballarins una mica ballarins per poder treballar conjuntament. Has d'empatitzar molt amb els altres. Sí. I nosaltres també hem après moltes coses de músics i molt de vocabulari que no en teníem ni idea, igual que ells també. Tu fes un patà, per què no ho fas? Sí, i provar coses, allò, és que ens en recordem el primer dia que ens van portar una cosa electrònica, no sabíem ni com ficar-nos i després ja vas agafant rodatge i ja vas solucionant. Sí. Vale. Ara aquesta pregunta va dirigida a la Judit. Tu que portes tants de barrets dins de l'entitat, que ja ens has explicat, quin diries que és el principal repte ara mateix per fer créixer l'Esbart i fer-lo sostenible? A veure, jo crec que, com us deia abans, la visió aquesta social, cada vegada crec que estem en una societat cada vegada més digitalitzada, cada vegada tot ha de ser més ràpid, més immediat, i la dansa, i més la dansa d'arrel, crec que demana repòs, demana calma, demana desconnexió, i crec que aquesta és una de les dificultats que tenim. A vegades tenim la sensació que la gent, que els nous dansaires que venen s'ho agafen una mica com una extraescolar, simplement, i que potser aquesta vessant més, el que deia abans la Laura, de fer pinya, et quedes allà fora, fas dinars, fas sopars, doncs és el que no volem que es perdi, i és el que està com costant també una mica, no? Perquè això ens trobem que és una societat que està anant superràpid i nosaltres és com calma, pausa, o sigui, disfrutem d'aquest moment. I llavors també una mica doncs que s'està començant a fer, però sí que falta una mica de recolzament també per part d'entitats públiques, polítiques, una mica doncs de suport a la dansa d'arrel i aquestes expressions més culturals, perquè puguem realment tirar endavant i puguem portar projectes i que no es quedi això, una cosa com anclada en el passat, sinó que ens donguin eines, que ens donguin formació, que ens donguin possibilitats d'experimentació. Clar, per poder fer això necessites també uns recursos i necessites una gent, necessites uns espais, i llavors crec que falta una mica això, donar-li aquest concepte d'evolució, però
lògicament necessitem un recolzament a darrere per poder fer això, i crec que aquest és un dels reptes que té ja no només l'Esbart, sinó a nivell nacional de cultura, perquè abans quan parlàvem de referents m'ha vingut molt al cap un grup de dansa que es diu Cucai Dansa, que va fer un dansari que és en John Maia, que precisament el que ell ha aconseguit fer amb la dansa tradicional basca, o sigui, és impressionant, però perquè han tingut un recolzament a darrere que realment els ha permès fer això, i un recolzament de professionalització. Llavors aquí a Catalunya aquesta possibilitat de ser un ballador de dansa tradicional professional és que no existeix. O sigui, o has de tirar cap a la dansa contemporània, saps? Que llavors pots trobar el teu espai, tot i que és difícil, perquè dintre del món de les arts la dansa és... No és el primer escaló. No, estem una mica allà sota, vull dir, parlem de música, parlem de teatre, però la dansa sempre queda com bastant avall, i si a sobre ja és dansa d'arrel, ja encara ens baixem més cap als sòtanos. Llavors, la possibilitat aquesta de que un ballador, un dansaire de música i dansa tradicional pugui ser professional, és que no hi és, i Ara em feies pensar amb els combats de glosa, per exemple, no? Que també és una cosa que des del País Basc han decidit professionalitzar molt, o com a mínim que s'ha tornat supermassiu en plena pavellons amb no sé quantes persones, i també tenen aquest punt més, no? Que ho veiem com una cosa folclore de mira, aquest tio ho fa bé, va cantar allà, va per tot Catalunya fent una mica de show, i allà, doncs, hòstia, són, per lo mínim amb la gent que he parlat que ja ha estat, diu allò, són institucions. Llavors és com, bueno, si hi ha una aposta darrere suposo que ajuda que tot això creixi i es consolidi. Sí, és que jo crec que també com a societat ens hem de replantejar moltes coses, perquè és això, en plan, la tradició, no sé, és això, te'n vas al País Basc, no? O nosaltres, el que dèiem abans de Vall de Cintes, te'n vas al País Basc i la gent que no balla en un esbart se saben les danses del seu poble, van a ballar-les a la festa major, hi ha tot el poble allà i tothom s'ho sap tot, no? I aquí jo ho sé perquè ballo al Marboleny, si no jo no tindria ni idea de res. Clar. O a les Preses mateix, qui balla al Vall de Cintes? La Marboleny, no el balla els joves de les Preses, no? Jo crec que és un treball una mica també de conscienciació d'on venim i a nivell de societat, també ho lligo una mica amb el que ha dit la Judit. També això, els bascos valoren poder més aquestes coses. Anem a parlar de coses més positives. Teniu l'Es Dansa, que potser és el màxim exponent del vostre projecte, no? Tu, Laura, que coordines des de fa anys les nits d'Es Dansa, què ha suposat per tu aquesta responsabilitat, primer de tot, i aquest format ha anat creixent? Jo soc veí de les Preses, he anat anant cada any, i cada any, hòstia, la infraestructura és major, l'escenari és més guapo, pantalles, grades... No? Està agafant una professionalitat bastant increïble. I sí. Probablement la carava creixerà amb vosaltres amb tot aquest procés, no? És molt guai. Llavors no sé si ho podeu explicar una miqueta. l'Es Dansa que ho estava tant, bàsicament. No, jo, que he representat per mi, jo m'ho he passat molt bé. Primer, per començar, m'ho he passat molt bé i he crescut molt com a persona. Clar, jo vaig començar a fer nits de dansa, la primera nits de dansa que es van fer el primer any. Jo tenia 17 anys, doncs ara en tinc fa 21 anys. Imagina't. I es feia a la Casa de Colònies de les Preses, allà amb una carpa. Hòstia, no ho sabia. Sí, no es feia a la pista, al Centre Cultural, es feia a la Casa de Colònies de les Preses, allà amb una carpa muntada, que era molt guai, igualment. Tenia el seu encant també, perquè també era més com més de pagès, era xulo. Llavors vam estar un parell d'anys al costat de la Marboleny, de l'espai de dansa, i després ja vam anar a la pista. I clar, ha crescut molt i clar, a nivell no professional, perquè no som professionals, però a nivell de creixement de persona i d'aprenentatges, clar, és una passada, més coneixes a moltes persones, tu passes molt bé, treballes, no dorms durant tota la setmana, a més perquè fas això, però és que també vols estar amb les persones que venen i conèixer les persones i estar amb ells. Llavors és una setmana dura però és molt bonica i és una anècdota, o sigui, en plan, ha vingut gent que no és de la casa a fer de guies, a fer de voluntaris i han repetit perquè és molt bonic. Bon indicador. Vale. Ara, Marçal, com a músic,
i aportes molt, no? En la dansa, en els projectes que fas, i una mirada molt més de músic i no de com de ballarí, no? Llavors, com ha sigut per tu passar d'una música més popular a una música més urbana, i com ha estat implicar-te dintre un món de dansa tan tradicional? Clar, jo es podria dir que no tinc formació d'això. Vull dir, vulguis o no, sí que hi ha moltes cançons que et sonen i tampoc és un estil musical que potser sigui molt complicat, així com a norma general. I de fet anava una mica cagat jo. Perquè clar, vas amb un coldo que fa molts anys que toca tradi i vas amb un Panchito, bueno, que és referent absolut, un referent que, bueno... I bueno, per mi el que vaig decidir fer va ser com que en Coldo i en Panchito era qui tenia moltes idees i per exemple en Coldo és qui produïa la majoria de la música en plan electrònica i tal, les bases. El meu concepte va ser vaig a acompanyar, vaig a fer coixí i vaig a sumar sempre, a sumar i bueno, tot i així per donar-li una mica la volta, un cop ja estava dintre vaig dir, bueno, ara em compré una pedalera d'efectes i vaig començar a posar efectes aquí on te vagi veient que poden quallar, saps? La partició de qualsevol música, això, Sí. Entres en un bucle infinit. Ara em faig això, ara em compro una... Exacte. Sí. No, i ha sigut una experiència molt positiva per mi, la veritat. Home, no ha de ser fàcil tocar al costat de gent que porta molts anys treballant un gènere i a més fent-lo més popular, no? Podríem dir. O sigui, és que m'has tocat el bolet en Coldo, amb en Panchito, o sigui, són gent que, ostres, porta molt de temps. Llavors, Té el de bagatge. Sí, jo entrés, com jo faig música, i no dic que soc músic, jo faig música i si em fiquessin al seu costat jo tindria una mica petit. Bueno, sempre quan hi ha l'altra gent tira del carro també és més fàcil sumar-se, vull dir. Escolteu-me, abans parlàvem de les dansa i volia preguntar-vos una mica quin impacte creieu que té a nivell cultural a la comarca, un festival així. A veure, jo crec que realment les danses sí que aconsegueix trencar aquesta barrera del que dèiem abans, no? De la visió aquesta de l'esbart, algo antic, algo... Jo crec que les danses sí que amb els anys ha aconseguit trencar aquesta barrera i realment, per exemple, també es fan tots els tallers de formació durant el dia, hi ha tallers de formació i assisteix molta gent de la comarca, de diferents edats, i llavors, sobretot amb les nits, també que va ser com una manera de popularitzar-ho i que la gent veiés que podia ballar sense cap mena d'entrebanc, ni que no necessites, perquè realment per ballar no necessites tenir una formació, sinó que ballar és moure't al ritme de la música. Llavors, balla com et surti, balla com et sentis bé, que ningú et dirà res. I llavors jo crec que les nits és dansa ha aconseguit trencar una mica aquesta barrera i realment la gent ha anat veient que pot venir, pot ballar d'una manera totalment desenfadada i que s'ho passen, però molt i molt bé. I jo crec que les danses tant a nivell comarcal com nacional sí que ha aconseguit fer-se un lloc dintre dels festivals claus que hi ha en el circuit cultural. Per tant, podries dir que ha estat clau internacionalitzar-se amb la Marboleny? Sí que ha estat clau. Jo crec que també això, una de les coses que crida molt l'atenció és que clar, cada any venen 4 o 5 grups internacionals, que això també fa que hi hagi una repercussió que t'estira molta gent a venir i alhora també doncs, això ens dona un altaveu internacional increïble. Estava pensant, a mi abans d'avui potser ni em coneixeu, em coneixíeu segurament, i jo he tingut molt de vincle amb les danses, estava intentant recopilar, més enllà de com a espectador de les preses, jo he estat preparant els llocs on dormien els balladors a l'escola com a part de brigadista. Jo he estat a Ràdio La Vall cobrint les danses en directe perquè soc periodista de formació i era una cosa que fèiem també entre uns quants.
jo he estat amb casals d'estiu on també portàveu mainada aquí, no? I és com, i m'ha vingut ara, no havia pensat abans el vincle tan fort i tot el que s'arriba a expandir per la comarca aquesta proposta quan arriba realment, no? Llavors és com, hòstia, que guai, i us he de dir, l'altre dia vaig anar a una proposta que es deia La Marsotada, no sé si us va arribar, un col·lectiu de joves que es diu La Marana, van muntar una festa i van ficar el folk i la dansa com a element central de la festa. I hi havia molts músics que havien passat per allà, hi havia en Marçal Vancells dinamitzant la ballada, hi havia en Genís Tomàs dinamitzant la ballada, i va ser, això no existiria si no hi hagués Bola Marboleny, això és 100% així. Llavors, bueno, volia compartir aquests tentacles que teníeu, aquesta... Tentacles, que queda molt lleig, tentacles també, però com aquesta taca d'oli, no? Que al final, hòstia, arriba a molts llocs, no? I és molt xulo. Jo també, jo des de petit que he ballat amb la Marboleny fins als 12 o 13 anys. No ho sabia jo, això. Ballant a les danses. No ho sabia, això, sí, tio. No sonava. I he estat també a les danses uns quants anys també ajudant i com a... Clar, devia tenir 12 o 13 anys l'últim any que hi participaré, però hi he estat, saps? I també he anat, me'n recordo un any que vam anar a Begur a ballar, o no sé si Begur o por ahí, però hi anàvem a fer colònies i coses. Jo me'n recordo aquestes coses, o sigui, que també per la gent de les preses, molta gent, nanos joves com jo, o si ha participat, si més no, algun moment o altre, o assistint a fer dansa o... Teníem la Blanca Vinyes, ara fa un moment... La Blanca. La setmana passada, veníem la setmana passada. Fa 2 setmanes. I també, no? Com a fotògrafa ha estat allà col·laborant, com a presenca, bé, és com... que sí que... Una mostra de tot això que esteu fent. La Blanca Vinyes va venir ara el dia 16 de març, vam fer l'assaig obert de Voluxa a les preses i la Blanca ens va venir a fer les fotos de l'assaig. També us diem que si l'última setmana d'agost teniu vacances podeu venir a fer de guia, el que vulgueu, podeu tornar. Ho sabem. Tot el que vulgueu. Creieu-nos que ho sabem. Escolteu, volia fer una pregunta abans d'acabar. Hem estat parlant del Bluxa, però crec que no hem explicat ben bé què era l'espectacle de Bluxa, aquesta primera obra de Marboleny Beta. Llavors, si voleu fer una mica de petita sinopsis de què promou aquesta obra, que jo ja ho sé perquè l'he vist 2 cops. Bueno, nosaltres vam començar amb això, amb aquestes inquietuds que teníem de tenir ganes de fer alguna cosa conjunta, músics i balladors, i que fos sense direcció. Això és una cosa que no sabem si algun esbart ho fa, i és un repte perquè, bueno, al final, quan tens algú que et dirigeix és tot molt fàcil, no? I a més a nivell musical i dansa. Després, bueno, doncs vam començar a buscar un argument, va sortir un article a la revista Sapiens que parlava de que hi havia un punt diabòlic a les muntanyes de per allà a la Marboleny, i vam dir, ostres, doncs va, tirem endavant i fem alguna cosa que tingui a veure amb la bruixeria, i aquest serà el nostre argument, i d'aquí començarem a estirar i res, i a partir d'aquí doncs vam començar una mica a crear fins on hem arribat ara, que bueno, Voluxa es basa en la dansa, en la música i també en la llum, perquè també hi tenim gent que ha fet que aquest espectacle sigui molt bonic a nivell visual. Llavors, bueno, a nivell argumentatiu, algú vol una mica de sinopsi? Sí, bueno, també dic que hi ha un procés bastant bèstia de documentació i on vam trobar que a la Garrotxa i sobretot a la zona aquesta de la Serrada de Marboleny i tal hi havia hagut molta moguda de bruixeria, hi havia hagut, bueno, hi havia danses, hi havia partitures i tot això va anar superbé per poder començar a basar també totes les idees. I com a sinopsi podríem dir que es tracta el tema de la bruixeria, però s'extrapola també una mica a qualsevol tipus de discriminació. O sigui, es comença com parlant d'això, que hi ha una discriminació, hi ha una persecució, hi ha una primera part que és més fosca de l'espectacle, i llavors hi ha una segona part que és més lluminosa. Podríem dir que el que intenta expressar és que creiem, és una part més onírica per dir-ho d'una manera, creiem que hi ha una forma de sanar tot això i que es pot canviar, tot i que la societat sempre vulgui com repetir
aquests fets llavors el planteja la reflexió de que tots en algun moment hem assenyalat o ens han assenyalat i com ens comportem davant d'això. Em sembla que està molt ben resumit. Vols matar-ho ara amb l'última? Vale, fotem-li. I finalment, no? Si us anessin carta blanca per imaginar el futur de la Marboleny d'aquí 10 anys, com us la imagineu? Què voldríeu que es mantingués, no? O què us agradaria transformar? Totes aquestes coses que ha dit la Judit que necessitem. Home, una professionalització del sector seria... Uau, estaria molt bé. Perquè donaria una empenta, jo crec, a la gent també a dir, ostres, es pot arribar a un nivell professional realment. Puc arribar a guanyar la vida amb això. No és només algo que m'agrada i que ho faig perquè m'agrada. I també no, arribar a imaginar ja no a nivell d'això, sinó a nivell de consciència de les persones no, que valorin això que tenim tan ric i que ja he repetit que no es valora gaire. I aquest treball com a societat de reflexió i pensament i valoració. Sí, no, totalment d'acord amb això que heu dit. Vull dir, camí professionalitzador i valoració d'on venim, perquè som gràcies a qui van ser abans que nosaltres. Doncs em sembla una molt bona frase per acabar el que ve a ser l'entrevista. Aquest que hi fan els artistes, però, ens agrada acabar les nostres entrevistes amb una última secció que es diu La prova Pessigolla. Vamos, és que tenim empamadíssim això. Llavors, sabem que vosaltres veniu del món de la dansa i nosaltres som molt descoordinats. Llavors, la dansa no és la nostra disciplina, nosaltres som més de la branca de la música, però tot i així ens agradaria sortir d'aquesta entrevista sapiguem fer algun pas d'espart. No sé si ho estic dient ni bé. Es diu bé? Bueno, així que us demanem el següent. Cadascun de vosaltres, Laura, Judit i Marçal, ens ensenyareu un sol pas, gest o moviment que us connecti amb ballar amb la Marboleny. Pot ser un pas real, un gest simbòlic o un detall escènic, el que vulgueu, el que us representi. Jo vull ensenyar el punt de síntesi amb aquests dos nois de les preses tan preciosos que tenim. Vale. I mentrestant en Marçal ens podria guiar amb algun ritme a capella o picant de mans o algun rítmic. No sé. El que farem, però, com que ara estem aquí com a sobre l'escenari i no tenim molt d'espai, el que farem serà baixar baix, que tenim aquí com un parquet molt maco, i el farem aquí baix, d'acord? Vale. Primer de tot, aprendrem punteig bàsic, 2 fàcils. Vale? Primer punteig és marcar davant, dreta i esquerra. Però, ojo, no marco tancat, sinó que la dansa tradicional sempre anem oberts, sí? I aquí davant. Però és com si el terra us cremés. Això és lava, clac, clac, clac. Sí? Vale, bé, ja el tenim. Ara, què ens hi falta? Afegir aire amb el peu que tenim a terra. El terra i és... per fer aquest rebot aquí sota. Vale? Sí? Molt bé, doncs aquest és un, ja el tenim, fàcil. Aquest és el quan estàs amb les cintes que estan així. Sí, endavant i endarrere. I quan hem de començar a moure'ns per creuar, per enrotllar les cintes, doncs és un pas que es diu el contrapàs, que també és un punt bàsic de la dansa d'arrel, que és creuar els peus a davant. Sí? Així. I truco, tinc un fil màgic que m'estira amunt per no semblar, sí? Sinó que tinc un fil màgic que m'estira i salto a dalt, a dalt, a dalt. Vale, més o menys. Què faríem amb el ball de cinta? Marshall, ara entres tu amb els teus efectes sonors, que jo hi cantar... Jo seré el pal major, perquè al ball de cintes n'hi ha un que està al mig a aguantar les cintes. I som... Laura, si vols, posa't a davant, Aran, a darrere, podeu, així la copies. Ball de cintes. Marçal,
balles i cantes, o balles i fas sons. Sí? Anem endavant, endarrere, amb el punteig normal, i després comences tu, Laura, fent font per davant. No, cap allà. Sí? I llavors tu, Marçal, fas el mateix que haurà fet la Laura. Fàcil, molt fàcil. No, comencen uns i després els altres. Sí? Clar, ara et passo el micro perquè has de fer tu efectes. Cuidado. Sí. Ens imaginem que tenim la cinta o no? Sí? Tenim la cinta? Va, doncs no, amb cintes. Preparats? 1, 2, 3 i... Tan, tan, taran, tan, taratan, tan, tan, taran, tan, tan. Tan, tan, taran, tan, taratan, tan, tan, taran, tan, tan. Tan, tan, taran, tan, tararan, tan, tan, taran, tan, tan. Tan, tan, taran, tan, taratan, tan, tan, taran, tan, tan. Tornem al principi? Com? Deixa'm despedir des d'aquí, no? Vine cap aquí, Miaran, així també podem despedir conjuntament. Res, donar moltes gràcies a tota aquesta gent de la Marmoleny bonica que ens ha vingut a acompanyar en el podcast d'avui. Donar gràcies per aquesta classe improvisada de dansa tradicional. Res, som l'Aran, som l'Àlex, gràcies a Anaïs, gràcies a Omar aquí darrere del control. Ens veiem al següent episodi de Què coi fan els artistes. Merci. Adéu. Així, així, 2, 1, 2.